vaig estar a l'orfenat ja tenia més estabilitat, però no del tot, perquè, per exemple, potser menjàvem un cop al dia, o com a molt, si teníem sort, 2 cops. S'estava allí, però és que et falta alguna cosa perquè et complementi. Sí que és veritat que jo estava amb ma germana molt, però també es notava que estava allí tancat. A mi allí em cuidava una monja, i després, quan van venir, quan vam voler adoptar, abans, els meus pares d'ara, doncs em venien a veure al centre perquè jo m'adaptés a ells. Doncs van intentar adoptar-me, però no va ser gens fàcil, perquè em van tractar com un producte defectuós i no estava al mercat per ser adoptat. Clar, discriminació no he tingut, però sí que al moment en què m'ho preguntaven jo em posava molt nerviosa perquè aquest tema no m'agradava parlar-ho. Preguntaven molt, me feien veure molt que allò no era bo, que no era bo. I jo, clar, més petit m'afectava, però ara és que si m'ho diu algú és que la veritat és que estarà perdent el temps. A la meva família biològica no en sé res perquè jo realment, tampoc he anat a buscar informació d'ells. En el meu cas, jo realment no vull saber res. M'és igual si està viu o mort, o m'és igual. La persona que fa això, no sé si realment té cor o no. Tampoc m'agradaria mantenir una relació d'amistat, tampoc. Ens coneixem, vols parlar, parlem, i aquí marxem, cada camí ja està. Costaria molt adoptar una persona al mateix país que jo. No sé, suposo per tot el que he viscut i no voldria reviure altre cop. M'he plantejat adoptar perquè, de fet, penso que hi ha molts nens que ho necessiten i tal com jo he pogut trobar un lloc, m'agradaria que molts nens també poguessin trobar un lloc per viure.